Benvinguts a aquest canal de Servei Màrqueting Digital. La tecnologia al servei de l'ésser humà és el lema que tenim i és el que intentarem fer en aquesta sèrie de vídeos, que és posar a l'abast de la gent el programari, principalment el programari lliure, el que coneguem com a open source, posar-lo a l'abast de la gent. No farem tutorials de 8 hores, ni 4 hores, ni allò fer avorrit i dormir la gent, sinó que farem explicacions puntuals sobre els diferents programes i les diferents aplicacions que tindrem a l'abast. I sobretot ho farem en català. Crec que som els únics o molts dels pocs que tenim un canal de YouTube que ho farem servir el català i el programari per descomptat també en català. Així que sense res més passem a explicar-vos avui a un breu de 20-25 minuts, potser mitja hora, de LibreOffice Writer. Benvinguts. Al final del vídeo, si us agrada, doncs podeu activar la campaneta, donar-li el m'agrada o el no m'agrada, subscriure's al canal o no subscriure's, us ho agrairem. Bé, comencem amb el LibreOffice Writer. LibreOffice Writer forma part d'un conjunt de programes, les diu la suite de programes de LibreOffice. Ha passat molt de temps, veieu aquí en pantalla que tinc una ribbon, una barra d'eines o d'ajuts que tal, que està molt maca i tal. No és la que ve en moltes distribucions de Linux, perquè aquesta és la versió 7 i la versió 7 ens permet doncs, tenir coses que hem vist en altres suites d'ofimàtica, que no diré noms. Molta gent diu que aquest producte és lleig, que no treballa bé, que és insegur, que vés a saber, que millor el Word. Porto molts anys implantant solucions informàtiques, porto molts anys en experiència en virtualització, en sistemes, etc. Jo mateix he treballat molt en programes d'ofimàtica, vaig començar amb alguns programes que molta gent de los que estigueu aquí no sabreu, com WordStar o DBase 2 o Lotus 1, 2, 3 o Lotus Symphony, etc. Doncs us puc dir que l'important no és el programari en si, sinó allò que vols fer i com ho vols fer. Per aquest tutorial senzill que intento fer és fer un passeig per LibreOffice Writer fent un document de caire professional. Vull dir, ho farem, us ensenyo pas a pas, sense córrer, com es fa un document i en quin ordre es fan les coses. Ara està sense, aquí veieu que posa sense títol, i heu obert el LibreOffice. No us ensenyo a instal·lar-lo perquè entenc que això és relativament fàcil i no és la focalització, no és el que pretenem al canal de YouTube de Servei Màrqueting Digital. Primer de tot, quan instal·lem el LibreOffice, selecciona l'idioma amb què treballarem. Aquí treballarem en català. Després hem de donar un nom i fer la fitxa del document. És molt important això. Primer ens anem aquí a propietats i això que ningú fa, ara ho fem i veureu per què. El títol del document, per exemple, posarem aquí document exemple, que és molt original. I a l'assumpte del document exemple. Això ho canviaré després. Paraules clau, doncs, per exemple, illa, Madeira, és el que canviaré després, viatge, història, idiomes, és unes paraules, són les paraules clau aquí. Comentaris, bla, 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 ja veureu això. I on s'ho guardem? I ara guardem el document, és important tenir el document ja guardat, anomenar IS. Vale. De manera predeterminada, el programa LibreOffice Writer se va a on té configurat la ruta preconfigurada de guardar documents, que és aquest ordinador documents. Jo no ho faré així, i puc anar on vull i aniré a una unitat aquí, tindré una carpeta que ja la tinc preparada, que estarà per aquí. A veure.
A veure si la trobem. Aquí està. I aquí li posarem el sense títol, no, li posarem exemple, no posarem viatge, història, farem una breu història de Madeira. Això és l'origen, el propòsit del document. Vale? Ara aquí tenim el document en blanc i podem començar a escriure. No farem continguts. Què farem aquí? El primer que hem de fer és la coberta d'aquest document. Se tracta de fer un document professional, és a dir, un document que serà, doncs, com aquest. Us ho vaig ensenyar aquí. Serà una cosa així, amb aquest aspecte. És el que anem a fer, perquè veieu com ho quedarà. Vale, tornem. Comencem. Doncs el primer que posarem aquí és el títol del document. Com li deien dit, breu història. No, hem informat aquí una sèrie de valors, propietats, fitxer propietats, i aquí tenim el títol, l'assumpte, les paraules claus. Doncs utilitzem-lo. Aquí inserim, camp, i li direm el títol. Ja ho tenim aquí. Ara, aquí deixarem un espai perquè posarem una foto i aquí posarem l'autor. Primer autor. Vale. I ara posarem data. Última modificació. Que la deixarem, no posarem la data d'avui, però posarem una data, un camp de data. Vale. On traiem aquesta data? Doncs molt fàcil. Inserim, camp, número de pàgina, recompte, data. Aquesta data ens donarà la data del sistema, l'hora tampoc, més camps, i aquí li direm modificat, hora, data. I posarem un format així. Posarem aquest. I tanquem, ja tenim la data. Això és molt útil perquè quan guardem el document, el tornem a obrir, sempre sabrem aquest document de quina hora i data és la versió. Farem la data, l'hora també. Que hem de buscar més camps i hora. I ja tenim aquí la data. Ara aquí anem a posar, ja posarem una fotografia, la buscarem després i guardem els canvis. Veieu el puntet aquí, guardem els canvis. Un clic i se guarden. Això és el que serà la coberta del document, la portada. Aquí podem posar una línia, veieu que no vaig molt ràpid, si vaig molt ràpid mirant els comentaris ho deixeu i canviaré la velocitat. Anem a fer un salt de línia. Molta gent desconeix que el processador de textos té una opció que és el salt de línia, salt de pàgina, perdó. Disculpeu, veus? Primera falla. Aquest salt. Normalment acostumen a tractar el processador de textos a base de fer carry as return, com una màquina d'escriure. Això no és així. Això no és així. Perquè si visualitzem ara el caràcter, marques de format, tot això que veieu aquí en blau són els intros que hem estat aplicant. No es tracta d'això. Abans ho teníem a la barra, visualitza, veieu que el menú és molt intuïtiu. Jo vaig insertar ara aquí una línia horitzontal i vaig insertar a partir de la línia horitzontal una tauleta de gent que canvia el document. Doncs podem anar aquí, però si no tenim aquesta barra i algú ens ha canviat la barra o entrem al LibreOffice més estàndard, tindrem una barra senzilla. Jo us ho mostro per aquí. Taula, insereix taula, li direm col·laboradors, el nom és igual ara de moment, no anem a tenir més que una, col·laboradors, tindrà tres columnes, i tindrà unes 4 o 5 files.
Podem posar l'estil acadèmic, no? Llista ombrejada, llista gràfica simple, columnes i graella, financer, elegant. No són una meravella, però la posarem en verd. Aquí, això, inserir. I aquí posaríem la data, el punt i autor. Això és una taula de canvis. Perdó, que m'he equivocat. Aquí posaria taula de canvis. Tenim el nostre document, una taula de canvis en la portada. Estem fent tota la portada del nostre document. Anem a posar una foto. Com ho fem? Lo podem fer arrossegant la foto, però lo farem formal. Inserir imatge. Jo m'he preparat aquí unes imatges i he agafat, ara agafaré aquesta, no, agafaré la mateixa en el document. Agafo aquesta imatge. Ja la tenim aquí. Ara, aquesta imatge, veiem aquí que se'ns activa les vores i la justificació amb el text. Jo lo vaig a desactivar i faré una miqueta més petita la il·lustració aquesta perquè me càpiga la taula. Faré una miqueta més petita, potser. A veure. Sí, podem fer una mica més gran. Una mica més gran, que quedi així. I ja tenim això. I no hem fet, ara sí que podem anar cap endavant i farem això. Què havíem de fer? Inserir salt de pàgina. Molt bé, ja tenim el salt de pàgina fet. I aquí, en aquesta pàgina que és la 2, ho sabem aquí, que estem a la pàgina 2, us tocaria posar un índex. Ara ho farem. I què hem de fer aquí? Doncs inserir un altre salt de pàgina. I aquí començaríem a escriure. Posaríem història de Madeira, per exemple, que seria el primer punt, la conquesta, que seria un punt de nivell 2, posaríem la geografia, l'economia. Ara posaríem un punt temps moderns, que seria un punt de nivell 1. Ara posaríem un punt al turisme, la natura, un altre punt. I això és l'esquema que anem a treballar. Però el document no està tan... Anem a donar una mica de format. Això és un títol, havíem dit, no? Doncs el títol lo donarem format de títol. Com lo farem aquí? Estil de paràgraf. Anem aquí, que això tinguem la versió de LibreOffice que tinguem, sempre tindrem aquests controls actius, aquest i el del tipus de lletra. Com ho faríem aquí? Amb el format, i aquí podríem anar a estils, estil de pàgina, estil de caràcter, etc. Com no és molt còmode, ho farem per aquí. Tenim totes les opcions. Farem aquí i li direm títol. Podríem posar-lo a l'esquerra, a la dreta i fins i tot canviar-lo, vull dir, canviar el tipus de lletra i tal, però ara no ens entretindrem, només estem donant format. Per què es veu això en gris sot? Bé, es veu gris perquè és un camp, i ara veurem l'aplicació d'això. Aquí jo vaig a pujar unes línies i aquí vaig a pujar una línia més perquè quedi ben ajustat. Aquí en tinc l'índex i aquí tinc el primer punt. Bé, podem fer això i aquí el primer punt que he dit de nivell 1, farem punt de nivell 1, encapçalament 1, aquest seria encapçalament 2, aquest seria encapçalament 2, sí, aquest seria encapçalament 2 i aquest seria un altre cop encapçalament 1. Doncs això ja va agafant forma i anem a farcir una mica de text. Ara podria ser un moment, quan vagi creixent, de
donar capçalera i peu. Aquestes fulles un cop imprimides, doncs, escolta, això no es veu bé. El més normal, sigui l'estil que sigui, és que la coberta no té ni capçalera ni peu i la primera pàgina sí que el té. Doncs aquí ens col·locarem i aquí veieu, no sé si en el vídeo veieu aquí les ratlletes, això és la capçalera. Me poso la capçalera o si no, en insereix capçalera, estil de capçalera per defecte, i aquí posaria un camp que podria ser el títol del document. Podria fer una línia i insertar una línia. A veure si la trobem, insereix... línia horitzontal, ja ho hem fet diverses vegades. I ara ens queda una cosa. Format de la capçalera. Perquè el format de la capçalera i desactivar mateix contingut a la primera pàgina. Ho desactivem, d'acord? I ara comprovem que no tenim capçalera en la primera pàgina. I en la segona, la tercera, etc. Per exemple. Ens falta fer el peu. Doncs ens col·loquem en el peu. Podem fer-ho de moltes maneres, Aquí. Farem en insertar capçalera i peu, estil de pàgina per defecte, i aquí anem a fer només la pàgina. El camp, i posaré número de pàgina, i ara insertarem el recompte de pàgines. No, perdona. Tenim aquí. Data, hora, camps... Recompte de pàgines, que no ho veia. Ja ho tenim aquí. Bueno, està a l'esquerra, ho podem enviar a la dreta. Tot aquí a la dreta. I ja està. Podíem posar per dalt una... Ui, perdoneu, que podia posar per dalt una línia, una ratlleta. Se pot posar moltes coses, vores i tal. Ara trobo la línia. Vale. M'he equivocat. Vale. Ara. Una línia horitzontal. Aquí. I em deixo alguna cosa, evidentment. Em deixo... Deixarem tal com està, ho deixarem així, i el que canviarem és que hem deixat primera pàgina diferent. El mateix contingut a la primera pàgina, evidentment, ja està, peu de pàgina, d'acord. Anem a comprovar que això està així, vale, ja està bé. Doncs al nostre document li falta una mica de text, ens ho inventarem, l'índex ho farem ara després. Doncs com no me vaig a posar aquí a escriure, faré servir una eina que es diu text automàtic, que serveix més que res per donar format a documents i veure quin aspecte tindran. Agafarem el conegut lorem ipsum i posarem aquí un lorem ipsum. Aquí faré el mateix, o sigui, posarem aquí un paràgraf, dos paràgrafs. Farem copiar i pegar. Això és molt fàcil, seleccionar amb el ratolí i tenint aquí les opcions Ctrl+C i Ctrl+V baixa, això és copiar i pegar. I aquí posarem un copiar, i aquí també un copiar, i ara aquí copiar. I ara com s'ha acabat el que seria el punt 2, doncs ens hem d'assegurar que el punt 1, de nivell 1, que és el següent temps modern, vagi sempre al començament d'una pàgina. Doncs que millor que inserir un salt de pàgina. Ja el tenim, ens hem assegurat això. Guardem els canvis i tenim una mica, el document ja té una mica cara i ulls. Què ens falta? Què ens deixem? L'índex. Molt bé. Com ho fem l'índex? Doncs ens col·locarem aquí
i direm inserir nota, índex i taula, taula de continguts, índex o bibliografia. La primera, aquí ens surt el predeterminat, ja ens està bé, no tenim més que 2 o 3 nivells, la diem d'acord, i ja tenim aquí l'índex fet, i les pàgines. Això ens ho podem eliminar, i ara aquí nosaltres anem a fer una cosa, per exemple, aquest punt, podíem fer que comencés en una pàgina nova, doncs inserir, salt de pàgina, ens ho hem enviat de la pàgina 3 a la pàgina 4, molt bé. Si ara anem a l'índex, el punt de l'economia està en la 4, sí, està en la 4, sí, està en la 4, bueno. El temps modern, anem a fer que aquest punt, per exemple, que és de nivell 2, l'enviem a la pàgina següent, no està indexat, vale. Ja farem. Això de quin nivell era? L'altre punt era d'encasalament 2. Oi que no apareix en l'índex, ho veieu, no? No està. Bé, ens col·loquem aquí i li diem actualitzar l'índex. Ja ho tenim aquí. Ara, per exemple, rectifico i dic, no, aquest punt se'm torna a la pàgina 5. S'anem aquí a l'índex i apuntar a la 6. Bueno, li posem aquí i li diem actualitzar l'índex i ja tenim actualitzat. L'índex és una cosa que heu de tenir en compte, que si feu moviment i canvis, doncs heu d'actualitzar l'índex. És una tasca a fer. Vale. El turisme seria un punt de nivell 2 i tenim aquí, i la natura seria un punt de nivell 2 també. Vale, tenim els 3 punts. Aquí insertem text automàtic, que era eines, text automàtic, això és demostrat només per demostrar, i aquí col·locaria un paràgraf. Això ja que gairebé ho tenim, ens faltaria justificar els paràgrafs, ho tenim aquí, i aquí un altre punt ho tenim aquí. I per acabar-ho he insertat un altre salt de pàgina i posar aquí bibliografia, que seria nivell 1, i col·laboradors, la llista de col·laboradors, si voleu, notes bibliogràfiques o taula d'il·lustracions. Posaríem nivell 1 i li posaríem nivell 1. Vale. Què hem de fer? Actualitzar l'índex. Evidentment, posem aquí, actualitzar l'índex. Què més hem de fer? Doncs guardar. Us puc dir que jo tinc plena confiança, de tant en tant us recomano que guardeu els canvis. Molta gent pensa mal, que si no es recupera, que si tinc tot. En la meva experiència, i he escrit un llibre i conec altres autors que escriuen llibres amb LibreOffice, mai he perdut res amb LibreOffice, cosa que no es pot dir d'un altre processador de textos molt conegut que val 10 euros al mes i amb un regal que et fan de no sé quants gigas de OneDrive. Jo amb aquest processador de marca que es paga he perdut documents, he perdut informació. Amb LibreOffice mai. Sempre que hi ha hagut allò que s'hagi tancat l'ordinador perquè se'n va la llum i tenies un document obert, l'he recuperat amb el procés, sempre. Això no sé com ha quedat, doncs deu ser. Aquí, això que estic fent és que hi ha parts de text que s'han quedat en format encapçalament i per això me surten aquí a la vista prèvia, però ja està. Doncs queda poca cosa, insertar algunes imatges per a que veieu com, per exemple, anem a insertar una imatge aquí. Posarem una línia, insertarem una imatge, insereix imatge. Us he de dir una cosa,
LibreOffice ha estat triat per les administracions públiques en Alemanya com a producte estàndard i homologat, que ha fet fora aquest producte que us deia de la competència. I que ho sapigueu. I que això fa molts anys que està, l'exportar com a PDF o directe a PDF. Com a PDF, això farem un altre vídeo. Això és un PDF corrent i aquest és un PDF per a fer un llibre, amb les fonts embegudes, etc. Ja parlarem un altre dia. Ara aquí sí que podríem fer una miqueta més petit i el podríem col·locar, però no sé, aquí i dir que ajustament de text, bueno, farem una miqueta de paral·lel, darrere, òptim, farem un òptim, no, és paral·lel, a veure com queda això, farem una mica petit perquè veieu com treballa el LibreOffice, com veieu no li fa por, el veieu molt enganxat, doncs cap problema, que li posarem un espaiat, li posarem un espaiat, li posarem un espaiat, és molt ja i tot, li posaria 20, perdoneu, 20 i 20, un espaiat, i ara la cosa que es veu d'una altra manera, però això és qüestió d'afinar, perdoneu. Podríem posar ombres i tot, però ara més o menys ja es veu. Aquí anem a posar la geografia, la podríem portar cap aquí, home. La podríem portar cap aquí. I aquí podríem col·locar una altra imatge normal. Inserir una pàgina, una imatge, perdó. I agafarem aquesta de Vertigen i la col·locarem aquí. I aquesta sí que la deixarem sense justificar i la farem una mica més petita. I la col·locarem aquí al centre. Ja tenim això. Què ens queda aquí? Doncs justificar els paràgrafs. Això ho podem fer, ho faré en un paràgraf d'exemple. Aquí a paràgraf li podem dir la separació que està en 1.15, sota el paràgraf 0.25, podríem fer que la primera línia fos sagnant. En català agafem els blocs alemanys, és a dir, sense sagnant la primera línia. Podem mínim es fa uns 70 en la primera línia i l'alineació la podíem posar justificada. Es podia fer d'una altra manera també per botons. Ja tenim el paràgraf que veieu justificat. Ja dic que no és el cas aquí, però bueno, també es pot fer d'aquesta manera aquí, en justificat. Vull dir que això no és problema. Ja tindríem el document mig acabat. Ens tocaria refer l'índex. Ens deixem actualitzar l'índex i guardar el document. I ara això que posa aquí document exemple i el títol és document exemple, però si anem als punts diu història de Madeira o una altra cosa. Com ho arreglem? No, això estava en grisot, és un camp, doncs anem aquí a la fitxer, a propietats, i on posava document exemple, posarem història de Madeira, que era el títol. Breu viatge a la història de Madeira. I aquí una illa inolvidable tot l'any. I podríem el text que ens inventem. Ara veieu que ha canviat. Hem fet això i ja està canviat el títol, ja està canviat la capçalera. I aquí podíem col·locar l'assumpte, insereix camp, assumpte, ja ho tenim aquí. I això el podem col·locar com a subtítol, si voleu.
Sembla que se'ns ha anat... Se'ns ha anat una miqueta. A veure com ho podem arreglar. Doncs fàcil. Fem més petita la foto. Fem això. I ara ja havia tornat l'índex aquí. Vale. Doncs guardem els canvis i aquí teniu un document d'aspecte més o menys professional, com havia de ser. No és gaire professional com a exemple, però bé, tenim un títol, tenim la coberta feta amb una il·lustració, un assumpte, l'autor, la data de modificació, data i hora, una taula de canvis, un índex de continguts, diferents nivells, il·lustracions i la sèrie d'apartats. Ja teniu aquí el document. Si el volem veure a l'aspecte aquí, podem fer un zoom. Al 50%, proposarem visualització tipus llibre, 2 pàgines. Veieu com ha quedat el document. Això ho pot fer LibreOffice perfectament, LibreOffice Writer, i quan toquem, espero que vingueu, si us ha agradat aquest vídeo, us ensenyaré també Google Documents i també us ensenyaré en el Sheet de Google Sheet i també el LibreOffice Calc, que veieu tot el potencial que té el full de càlcul. Res a envejar a altres paquets. Moltes gràcies per la vostra atenció. Si us ha agradat el vídeo, marqueu que us ha agradat i, com us dic, us subscriviu aquí al nostre canal, que tindrem formació periòdica, anirem pujant vídeos d'això de durada més o menys acceptable i assumible per als temps que corren. Espero que us hagi agradat. Fins al proper.